Bona tarda a tothom. Donem inici a l'últim ple, aquest sí, de la sessió extraordinària d'avui, 13 de juny de 2019, amb l'absència d'en Marc Clarà, l'Anaïs i la Carme. L'ordre d'avui són 2 punts per l'aprovació de les actes, perquè quan s'acaba un mandat les actes han de quedar aprovades pel mateix equip de govern que està dintre aquest temps de l'acte en la qual s'han fet les actes. Per tant, passem a l'aprovació de la proposta d'aprovació de l'acte de la sessió de l'1 d'abril del 2019. Passem a la votació. Vots a favor? I la proposta de l'acte de la sessió del dia 29 d'abril del 2019. Passem a votació. Vots a favor? I en principi no hi ha res més per tractar. Tanquem la sessió d'avui. Extraordinari. No sé si us ho engega la càmera encara.